La UBET va celebrar divendres a la nit l'Assemblea de Socis 2021 amb 9 punts a l'ordre del dia. Va ser la primera assemblea virtual de l'associació i va comptar amb només una vintena de socis. Dani Espinal, president de la UBET. La valoració ha de ser positiva. No hi ha hagut una gran afluència de socis. Entenem que poder per l'hora o poder per al format no ha sigut amb molta afluència com podria ser una de presencial, però la valoració que fem és positiva perquè hem pogut explicar tot allò que hem fet fins ara, totes aquestes propostes que volem fer en aquest any i agrair a tots aquells que s'hagin connectat i sí que feia esmena que durant aquest any que estem passant en pandèmia, posar en valor que hem pujat un 20% als associats i que això, creiem, ens dona forces per tirar endavant els nostres projectes. Després de la lectura i l'aprovació de l'acte anterior, així com l'explicació de l'estat de comptes i el pressupost 2021, es va parlar del calendari d'activitats. La nova Junta té moltes ganes d'organitzar coses i dinamitzar el comerç local, un fet reflectit en un calendari d'activitats molt complet. Una de les propostes noves serà el Black Friday, i és que la nova Junta de la UBET li dona una volta més i personalitzarà aquesta acció comercial amb la campanya l'Escala 10. Vero Martí, membre de la Junta de la UBET. Potser una de les propostes estrella és suprimir el Black Friday com tothom el coneix i com sembla ser que tothom el treballi per buscar una manera diferent, divertida de l'escala. El nom de la campanya li volem posar l'Escala 10 i tindrà diferents coses amb el 10 perquè és el número 10, sembla que és el número estrella, el 10 per un 10% i perquè l'escala és 10. Una altra proposta que fa molts anys que s'està treballant és la instal·lació d'una pista de gel al mes de desembre, una activitat molt atractiva que es creu que pot cridar l'atenció dels escalencs i també dels visitants. Estem lluitant molt i estem treballant molt per poder aconseguir tenir una pista de gel al poble durant les vacances de Nadal i Cap d'Any, fer que la gent del voltant pugui venir aquí, tingui ganes de venir aquí per un atractiu diferent. És veritat que a l'estiu tenim la platja i no cal buscar res més perquè el nostre paisatge i l'escala ho dona tot, però a l'hivern hem de buscar alternatives perquè la platja no ens serveix. El tram final de l'assemblea van ser els que més debat van generar, ja que van ser 3 punts molt destacats. Un dels punts va ser l'admissió de nous socis de pobles veïns, sense junta comercial, una opció ben vista pels socis de l'escala, però amb certs punts a concretar. Els socis que hi havia present, alguns han donat els seus contres, però també amb els seus contres ens han donat una mica d'idea de com podríem matisar-ho perquè puguin formar part de l'associació. Llavors, ara el que farem, treballarem per veure de quina manera ho podríem integrar dins de l'associació i ho tornarem a comentar més endavant amb tots els matisos fets conjuntament amb la Junta. També es parlava de la targeta de fidelització i la moneda comercial pròpia, un sistema de pagament digital pel qual la nova Junta aposta des de la seva formació. Ara, de moment, és un projecte molt embrionari que cal elaborar, per així poder explicar millor els avantatges a tots els socis. Un dels projectes que hem presentat avui i un dels projectes que ens fa molta il·lusió era buscar la manera de fidelitzar el client a l'escala i buscar una moneda pròpia, buscar un sistema de recompensa, de punts. Eren moltes coses les que ens venien al cap. Ara mateix estem treballant amb l'Ajuntament, estem treballant també amb els de l'aplicació que ens ho estan acabant d'explicar i ho estem acabant de treballar tot. I a partir d'aquí ja començarem a actuar i a prendre decisions i la veritat és que ens fa molta il·lusió perquè és una de les coses primeres que vam estar parlant quan ja ens vam constituir com a Junta. Finalment es proposava un canvi de nom de la UBET, seguint una mica la línia de refrescar la imatge de l'associació, com s'ha fet amb la pàgina web, l'eslògan o el logo. Per això es vol fer un pas més i canviar el nom de cara al públic, més identificatiu, més fàcil i amb millor posicionament digital. Els socis van demanar un nom que els representi a tots. Llavors, hem proposat als socis de l'assemblea de fer un canvi de nom, començar a rumiar quin nom ens podria identificar millor el que és l'associació de l'escala. Perquè, UBET, que sigui pels estrangers, sigui per molta gent,
fins i tot proveïdors, no significa res. Només són les primeres lletres de Unió de Botiguers i Empresaris a l'Escala i llavors volem treballar sobre aquest aspecte. La Junta s'acabava presentant els resultats de l'enquesta que han rebut els 157 socis de la UBET. En total es van rebre 147 respostes, on la Junta surt molt ben valorada i on els socis demanen més accions comercials, continuar amb tallers de formació i un 62% va proposar obrir activitats a la zona de Riells i no fer-ho tot al nucli antic. Una proposta que la nova Junta també ho creu. Per això aquest any, una de les 3 botigues al carrer es farà a la plaça Univers.